Un plaer estar aquí, heu estat convidat per eh, la direcció de fets religiosos i acollits per, per eh, aquest centre d'estudis de, jurídics. Eh, realment és molt important, és, és de màxima actualitat el, el tema que, que avui eh, abordem, el de la diversitat religiosa. Eh, és més important que mai aquesta, fer aquest debat i aquesta reflexió i més veient doncs, les dades que, que ens han presentat ara mateix sobre la, la diversitat existent a, a, casa nostra. No? Jo una mica el que vindré a presentar-vos és el, aquest primer document que els, el Consell Assessor de, la, de la Diversitat Religiosa doncs vam estar elaborant. N'hi han tres de, de, documents eh, i en aquest cas presentarem aquest, aquest primer eh, que parla de la diversitat religiosa en societats diverses. Eh, és un primer document, és un document més general que els altres, però no per això li, eh, és menys important, tot el contrari, ens posa una mica al marc les línies de eh, quina política eh, de gestió d'aquesta diversitat religiosa eh, considerem que seria important de, de dur a terme. I a més, convida no, en aquesta voluntat de la direcció de religiosos de, doncs, de constituir aquest Consell Assessor, tenir-lo tenir no, per fer aquesta funció d'assessorament d'algunes recomanacions i després doncs, evidentment la direcció doncs, jutja la, la possibilitat de portar a terme o no aquestes recomanacions eh, és, és important en el sentit de eh, com podem gestionar eh, aquesta, aquesta diversitat aquest, aquest eh, Consell Assessor està format per una, bueno, 11 o 12 membres de diferents disciplines, de la filosofia, del dret, de, de sociologia, de, de ciències polítiques, d'antropologia, periodisme, etc. És a dir, té un, una, una àmplia diversitat també de, de punts de vista que en tot cas qualsevol fenomen social com actualment estem parlant la presència religiosa ha de ser tractat des de punts de vista diferents per poder entendre'l i després fer propostes um, aquest primer document que que es va realitzar, eh, ofereix un un marc general i marca el, aquest posicionament, no, en relació a la, a la diversitat religiosa a Catalunya. I el que ve a plantejar-se i a preguntar-se és justament davant d'aquesta diversitat que que avui en dia, bueno, que avui ens han presentat i que nosaltres com a ciutadans ens doncs, podem percebre, hm? en diferents espais, és com podem enfortir aquesta capacitat no, integradora d'un país com, com Catalunya davant de la pluralitat. Entenem aquest espai públic com a espai d'interacció, és a dir, un espai com podria ser l'escola, el treball, eh, els, els centres de, de salut, a eh, la comunitat de veïns, és a dir, tots aquells espais on les persones tenim ocasió d'interactuar, de relacionar-nos amb altres persones d'altres tradicions religioses. Mm? Eh, com garantim, per tant, la, la, la següent pregunta que ens fem és com podem garantir un país com el nostre aquests drets eh, de la llibertat religiosa al mateix temps no? que, que enfortim doncs, la cohesió i creem aquesta idea de, o aquesta sensació, aquesta percepció de comunitat, de membres que som diferents, a més a persones que som cada cop i serem cada cop més diferents, no només de tradicions religioses, sinó evidentment de cultures, de, de grups ètnics, amb llengües diferents, però sobretot amb estils de vida molt diferents entre nosaltres i cada cop serem més diferents. Per tant, davant d'aquesta pluralitat existent, és com podem garantir aquesta idea de comunitat. Podem tenir una idea de comunitat compartida, persones que som i serem cada cop més diferents entre, entre nosaltres, ve a una miqueta reflexionar sobre com conciliem el principi d'igualtat amb els principis de diferència o de reconèixer la, la diversitat. Malauradament, un document com el que avui presentem o un, una reflexió com el, la que podem fer avui, no? després del, del debat, que serà més interessant, sobre la diversitat religiosa, malauradament està més, més present i amb, i amb més rabiosa actualitat eh, donat als fets que hem, que hem viscut en, en els últims dies. Però justament, la necessitat de que ens reflexionem sobre això és que volem construir una, volem construir ciutadania. Es tracta de que de parlem de com, com arribar a ser ciutadans, qui és ciutadà eh, i, i, en, sota o sobre quins supòsits i principis es consolida aquesta idea de, de ciutadania. Volem construir una societat plural, d'acord? Però una societat, i aquí sí que en el document, com, com veureu, sí que hem abordat breument, perquè és un document breu, que em mereixeria a cada un dels apartats doncs, una extensió considerable, però sí que hem abordat els diferents models de societat que es, que es poden construir. En aquest cas, la voluntat és construir una societat plural. Una. I subratllaré això en diverses ocasions. Per tant, per construir aquesta societat eh, conjunta, hem de reflexionar i definir orientacions clares que ens permetin viure junts i juntes persones que som diferents, en la mateixa societat. Per tant, en aquest, en aquest procés és fonamental desfer prejudicis i afavorir aquest diàleg interreligiós, un diàleg interreligiós que eh, s'està fent actualment, tot i que potser és poc visible, eh, però és molt present, s'està fent en els barris el, el dia a dia, o està fent moltes persones en el seu, en el seu dia, des d'entitats de, o des de l'experiència personal. Mm? Aquest diàleg interreligiós eh, ens permet, i és més que mai necessari, desfer tots aquests prejudicis que existeixen. Mm? Eh, prejudicis mm, que, malauradament, són importants els eh, diferents enquestes d'opinió actualment a Europa ens estan marcant el eh, que hi ha un creixement de l'islamofòbia i hi ha un creixement de, de la judeofòbia, les dues en primer lloc la islamofòbia mm? i això ens ha de preocupar d'acord? Perquè són comunitats que hi són presents a, a casa nostra, que són els nostres eh, veïns, que, que són els nostres alumnes a les escoles, etc. i mm? El document, per poder veure l'estructura que, vam, que vam seguir i que, i que seguiré, té, té set parts hi ha, i un glossari, un glossari que, que ens ajuda doncs, a una mica a marcar quin és el posicionament davant de moltes d'aquests conceptes. A vegades hi ha, a nivell teòric i acadèmic, és d'on procedeixo, hi han debats llarguíssims de, de terminologia i, per tant, el, aquí el Consell Assessor va dir no entrarem en debats terminològics, definirem els, els termes dels quals funcionem i, a partir d'aquí, anem a fer feina, que és el que ens interessa en definitiva. Uh, però, és, però és interessant, per aclarir uh, aquests conceptes. Hi ha una primera, primera i segona part de, que serien constituirien un, un, un bloc que ens vindria a detallar aquesta diversitat religiosa que, que avui doncs, ha, ha, el, el director ens ha presentat aquestes dades del, del baròmetre. Dades, per altra part, que per exemple des de l'acadèmia ens és molt útil tenir aquest coneixement de la realitat per poder donar respostes. Sense aquest coneixement és impossible donar respostes. Per tant, un primer bloc vindria a dir quin país tenim, quina diversitat existeix, quins reptes ens planteja aquesta diversitat. Un tercer bloc, molt curt però no menys important, serien criteris. Criteris inspirats en els drets humans, però serien criteris ètics de funcionament i que ens permet la relació entre persones de, de diferents tradicions religioses. Un tercer bloc, eh, també englobarien dos, dos d'aquests punts, ja directament eh, aprofundeix amb el model de laïcitat. Hm? Quina, es, quin, quina societat volem? Què és la laïcitat? Eh, I quin model de laïcitat tenim? O volem? Hm? Les dues coses i finalment doncs, a tota una sèrie de recomanacions en diferents àrees de la societat, com dèiem, mitjans de comunicació, educació, treball, salut, etc. Mm? D'acord? Eh, anem a veure així mm, també breument en què, en què consistiria, què consistiria aquest, aquest document i veiem amb aquesta pluralitat que estàvem, que estàvem parlant veiem que no és ni molt menys aquesta diversitat un fenomen nou, eh, estem molt acostumats des de, des de molt, molts, molts anys a aquesta diversitat la diversitat, no obstant, sí que s'ha vist accelerada per alguns processos com doncs, esmentàvem com pot ser la immigració, però no només no és l'únic factor l'únic mecanisme que, que ha, ha permès aquesta diversitat sinó que hi ha un altre mecanisme molt, molt important a tot el món, que és aquest canvi de paradigma social en el que, hem, que vivim, les persones cada cop estem portant a terme una recerca de la pròpia identitat de forma molt aprofundida. Identitat que eh, ens demana que construïm cada un de nosaltres doncs una miqueta el que podríem dir la pròpia biografia. És a dir, què volem ser, com ens definim, com ens presentem als, als altres, quins són els projectes de vida, quina és la meva idea de, del bé, de la, de la vida, etc. Mm? I això ens ho demana la societat actual perquè ja no tenim uns referents marcats molt clars com, per exemple, podrien tenir generacions anteriors. Mm? Actualment eh, tenim un ventall de tria enorme, de triar en quan, si per exemple pensem en la feina, si les generacions anteriors podien tenir una feina o dues al llarg de tota la vida, actualment és impensable pensar que tindrem una feina o dues al llarg de tota la vida. Canviem de feina en nombroses ocasions, ja sigui per tria o obligats. Eh, si pensem a què volem estudiar, també hi ha una enorme tria. Si volem pensar en quin país volem viure, també tenim una enorme tria, etc etc etc. Davant de tot aquest ventall de, de tria, per tant, ens genera moltes incerteses i això vol dir que hem de fer un esforç molt important cada un de nosaltres en definir què volem ser, com volem ser, quin és el nostre projecte de vida. I això és el que ha fet um, obrir aquest ventall d'aquesta diversitat d'identitats. D'acord? Um, clar, de, en aquest, per tant, el panorama que ens hi trobem, el resultat al final és que l'espai públic on ens trobem persones molt diferents aquesta diversitat és molt enriquidora com, com, com bé es presentava anteriorment però no està absenta de conflicte el conflicte existeix i de fet eh, doncs, malauradament doncs, hem pogut ser testimonis també recentment, existeix aquest conflicte i per, per tant més que mai és necessari aquesta gestió la gestió que la, la gran part de la població la vol. Eh, com gestionem? Com aconseguim una societat cohesionada i al mateix temps reconeix aquesta diversitat d'identitats? Entre elles, dins d'aquesta identitat, cada un de nosaltres tenim moltes identitats, és l'escripció religiosa per absència o per, per presència eh, d'aquesta tradició religiosa. Eh, en aquest equilibri de buscar eh, equilibrar aquest principi d'igualtat entre les persones, els mateixos drets que tots, totes les persones que viuen en una societat hem d'accedir, per altra banda hem d'equilibrar en que aquest, aquesta igualtat no ha de ser homogènia, hm? no hi ha una única identitat eh, a la que emmarcar-se, sinó que aquesta igualtat ha de ser molt sensible a la diversitat, per tal d'evitar el, i resoldre i prevenir els, els conflictes. Mm? Per això necessitem compartir normes en comú. Mm? Però normes en comú que han de ser reconegudes per tots i totes. Mm? Això és, la, són, és el, el, el mecanisme o l'estratègia que les enforteix, que les fa legítimes. Quan, quan obrim aquesta definició... A més veus, a més, més, més persones, a més diversitat, més legítimes es fan aquestes normes. I quan dic normes, em refereixo doncs, dins de l'escola, dins del treball, dins de la comunitat de veïns, dins del nostre barri, d'acord? Aquí hem de, hem de fer un esforç molt important de garantir aquesta participació, i participació en diversitat. Jo treballo molt en, en l'àmbit educatiu i, per exemple, a les escoles, un una qüestió que constantment es repeteix és que les escoles sempre participen els mateixos. Sí? Sempre hi ha les quatre famílies que, que hi participen. I més si sí, teniu fills i filles, segur no? que això ho haureu constatat. I el que volem justament és que participin aquells que normalment no hi participen, perquè els necessitem per gestionar aquest, aquesta per prevenir i gestionar aquesta diversitat i per prevenir els conflictes. Sí? Eh, clar, tot aquesta, aquest aquestes normes i aquest reconeixement de la diversitat, sempre el marc en el document sempre ha estat, ha estat clar i ni, no hi ha hagut qüestionament possible. Uh, no, tot és no, no tot és reconeixible. Mm? No tot és, es pot reconèixer. Hi ha uns límits en el reconeixement. I el marc el, el, el marca els drets humans. Mm? Aquest és com el punt de partida mm? i després en podem parlar de, de tot però el primer punt de partida és que hi ha uns principis fonamentals mm? clar, la dificultat està en la gestió és quan parlem que les persones tenim concepcions del bé i de la vida diferents i aquí és quan ve la dificultat de gestió mm? en aquestes diferents concepcions del bé mm? Uh, hi ha un, un autor, um, aquí es compro cap a casa, de sociologia, uh, un clàssic, es diu, es diu Parsons, que ell va, va plantejar un, un concepte, un, malgrat fa molts anys que el va plantejar, que es diu comunitat societal. Ell, ell plantejava que hi havia a la societat diverses estructures, l'economia, l'educació, etc. i hi havia un que era la comunitat societal que era justament de com crear i conformar comunitat. Però ell, que és, és, és nord-americà, era nord-americà, en aquell moment clar, estaven en, plena, en ple procés de, dels drets civils de la població americana, d'erradicar de, de la segregació que hi havia principalment entre la població negra i, i blanca, tota aquesta segregació, i per tant, en, en aquest sentit, ella estava plantejant de com aconseguim que persones que tenim diferents idees o podem tenir diferents idees del bé, diferents concepcions de la vida, podem viure junts. I aquesta comunitat societal venia a dir a compartir un marc comú, una idea del bé comuna de la nostra societat que podem compartir i aquesta idea del, del bé comú que compartirem després es pot anar entrellaçant en cada un de nosaltres en, en, diferents idees del bé particulars. Mm? És a dir, ell parlava, no parlava en concepció del bé, però sí que parlava de lleialtats. Mm? Potser als Estats Units el, a parlar de lleialtats sona més fort, no? menys fort que, que aquí, que quan parlem de lleialtats ens, potser ens impacta una mica més. Però la, la idea és eh, a ser aquesta comunitat societal, societal, com, com aquest ciment de la societat, mm? aquest ciment entre les persones d'una societat, que cada un té la seva concepció, però comparteix unes idees generals de, de la vida en comú. Sí? No sé si, si m'explico, però podem, podríem debatre sobre aquesta idea que, en definitiva, és el que amb el document volíem una miqueta a eh, reflexionar. I, concretament, sobre la, sobre la, la gestió de la diversitat religiosa. Perquè fins ara estàvem parlant de que existeixen doncs, prejudicis, existeixen tensions, existeixen conflictes, i si analitzem els prejudicis i conflictes que existeixen a Europa, veurem que molts d'aquests prejudicis estan molt, lligats, molt lligats a les tradicions religioses. Tenim molts problemes a Europa, molts, en la gestió de la diversitat religiosa. Amb la diversitat cultural i ètnica també en tenim, però no tants. Amb la religiosa en tenim molt, molta dificultat, ens costa molt. I, per tant, més que mai és el, el repte de, de poder gestionar un espai públic. Eh? Eh, per tant, quan us deia un altre dins d'aquest primer bloc no? de quina societat vivim, eh, també vam abordar doncs, les diferents respostes que des, de, des dels governs, des de les administracions públiques, etc, es poden donar. Mm? Eh, tenim tres, tres respostes. Nosaltres, evidentment, en el document doncs, queda clar en quina és la, sobre la que apostem. Mm? quina és la més beneficiosa per aquesta, per aquesta gestió. Però existeixen tres respostes. Una és aquesta que ens porta a una aculturació forçada, és a dir, ens parla d'un principi d'igualtat, tots som iguals, però ens dona una identitat a la qual ens hem d'acollir. Tots aquells grups minoritaris quedaríem fora d'aquestes identitats, aquesta identitat més majoritària o, o, o única. Quedarien aquestes minories relegades al que és a l'espai privat. I al final, el que, la conseqüència que pot generar al final és una fractura de societat. I això ho hem pogut veure, malauradament, en la mateixa França, que té doncs, amb aquesta idea d'igualtat, no? tots som iguals, i això és una conquesta social importantíssima, però té una idea del que és ser francès o francesa. Té una idea molt concreta. I tot aquell que surt d'aquests límits té bastantes dificultats en l'espai públic per, per poder eh, manifestar en la seva identitat. Sí? És a dir, o t'assimiles o hm, tens eh, dificultats de participació. Sí? No sé si m'explico una miqueta. Aquí vindria a parlar-nos d'una societat, aquí estaríem d'acord, però homogènia. Sí? La diferència queda en l'espai, i sobretot la diferència religiosa, quedaria en l'espai privat. Mm. I és difícil quan en algunes, en algunes persones la identitat religiosa doncs, és un aspecte important de la, de la vida és molt difícil demanar-li a alguna persona mm, deixa la teva identitat penjada com si fos un abric al penjarrobes robes i quan surtis de l'escola, el treball, etc, te'l te tornes a posar. Mmm, va amb tu, les identitats, i la religiosa també. D'acord? Eh, l altra, l altra, opció, altra resposta que, que en alguna societat s'ha donat seria aquesta eh, pluralitat de societats dins del mateix espai. Sí? Poso el mateix concepte formulant de formes diferents. Eh? Ens portaria a cert hermetisme comunitari. I jo, per exemple, un exemple gràfic. Eh? No sé si doncs, han viatjat a, si viatgem a ciutats com, com Londres, amb un tiquet de metro, amb un cop de metro pots viatjar a tot el món pots viatjar pots viatjar a l'Índia, pots viatjar al Pakistan, pots viatjar a la Xina pots viatjar a algun país de Sud-amèrica amb un cop de metro sí? vol dir que s'han constituït barris a, des de la pròpia concepció de la pròpia comunitat amb les pròpies normes, cultura, llengua, etc. això no és negatiu però el que ens planteja un repte molt important i un risc molt, molt, molt rellevant és que no existeix pràcticament contacte entre aquests, aquestes diferents societats. D'acord? Perfectament pots estar vivint 20, 25, 30 anys en aquella comunitat i tenir un, un escàs coneixement del de que és aquesta societat general en la que estàs vivint. D'acord? I això també hem vist en societats com doncs, la britànica, en alguns moments ens hem trobat, tant en una societat com l'altra, models molt diferents, ens hem trobat, al final, grups que, tot i haver nascut en aquella societat, no s'hi senten part. I això és un és, en certa mesura és un fracàs d'aquest model que, que proposem. Per tant, la nostra proposta en aquest, en aquest document venia justament a, per, a conciliar aquesta igualtat i aquesta diferència al mateix temps, sí? agafar aquesta conquesta de la igualtat i aquesta sensibilitat cap a, la, cap a la diversitat existent. Per tant, una societat però plural en el seu interior. Mm? Ai, I això planteja molts, molts reptes, per tant, com la fem plural i compartim, eh, compartim alguns elements, persones d'aquesta mateixa societat. Mm? Per tant, hem de crear una cultura pública legítima i reconeguda per per totes les persones. És a dir, totes les persones, si parlem específicament de les tradicions religioses, doncs hem de tenir el mateix dret de, a, a la llibertat i manifestació religiosa, dret igualitari, I al mateix temps reconeixement d'aquesta diferència. Eh, la diversitat com com podem veure, no és la simple coexistència en el mateix espai, ja podem tenir molta diversitat en el mateix espai i això no ens garanteix convivència ni ens garanteix excel·lència ni ens enriqueix. Simplement pel fet de tenir al costat el alguns o algunes diferents a nosaltres no ens garanteix el seu coneixement ni la convivència, ni molt més, ni molt menys. Ens calen algunes orientacions, algunes condicions bàsiques per poder viure junts. Sí? no coexistir sinó conviure i aquí necessitem certes condicions perquè es produeixi el diàleg no n'hi ha, és, és, no ha prou a estar junts sinó a, hem d'aconseguir parlar per conèixer-nos sí? per conèixer la religió del, de l'altre les creences o el, o el seu punt de vista de l'altre mm? eh, per tant hem de reflexionar sobre aquests, uh, aquests valors universals que podem compartir, la ètica que podem compartir. Després cada un tindrà uh, la seva idea concreta de, del, del bé, de com traduir aquesta idea del, del bé. Però hem de, hem de poder compartir uns, uns ideals eh, comuns, d'acord? Com, com podria ser Eh, respecte als aspectes de la violència, respecte a idees del gènere, etc etc. d'acord? Per això necessitem el que aquí un, un, un de la filosofia del, un autor de la filosofia del dret parlaria de pretensions de validesa, que vol, no, no, no vol dir més que quan ens posem a parlar amb l'altre hem, de, hem de tenir una voluntat de voler entendre'ns, de voler arribar a acords, a un consens. Sí? Ha d'haver aquesta voluntat. Si no hi ha aquesta voluntat, si l'única quan ens posem a, a parlar amb l'altre el que volem és imposar-li el nostre punt de vista, no, no ens ajudarà doncs, en aquesta convivència ni aquest coneixement mutu. Perquè ja anirem amb un prejudici, sí? un judici de valor previ, i per tant el que ens expliqui no ens ajudarà en res. Eh? Aquestes condicions pel diàleg ens permetran anar definint aquesta cultura pública comuna i que després permetrà doncs, construir aquesta, societat, aquesta única societat plural com a punt de partida per començar també a, a parlar el, des del document en aquest segon bloc que, que us feia referència i molt curt però molt important són aquests criteris de discerniment que en el document queda, queda escrit eh, que, que s'inspiren en aquests drets humans aquests criteris seria doncs, aquest respecte mutu partir d'aquest respecte mutu d'aquesta voluntat de la mútua coneixença hm? erradicar aquests, aquests prejudicis tenint en compte que el, que el prejudici té dues arrels molt fortes, una arrel que és racional, són arguments racionals que amaguen, doncs les, a nivell racional amaguen les nostres pors mm? per això tenim prejudicis, tenim pors i les amaguem amb, amb uns arguments pseudo-racionals o, o, o s'acosten a la racionalitat però hi ha una part molt important del prejudici que són les emocions d'acord? Les aprenem des de que ens són petins, aquests prejudicis, i formen, ens generen emocions, sentiments, etc. d'acord? I aquesta és la segona part del prejudici molt important d'erradicar, la part racional i l'emocional. Eh, partir de l'equitat, som iguals, però realment ens ho hem de creure que som iguals independentment que tinguem diferents creences que, que haguem arribat més tard eh, uh, o, o, abans tenim els mateixos drets. Mm? Uh, tinguent quatre generacions al darrere nascuts aquí o, o, havent arribat fa eh, doncs, poc, poques setmanes. Hem de, hem de partir d'aquesta llibertat de creences i d'expressió, eh, respectar aquesta integritat física i moral, tenir cura de, de minories perquè puguin expressar-se. Sí? No és només tolerar L'existència de minories, sinó és la voluntat de que puguin expressar-se amb llibertat. I evidentment, és partir d'aquest condemne de, d'extremismes i, i de violència. I això són, són elements que quan en parlem amb totes les tradicions religioses, en totes trobem membres que hi estan radicalment d'acord amb aquests principis. No hi ha cap comunitat religiosa que no hi estigui d'acord o membres d'aquestes comunitats que no hi estiguin d'acord. Per altra banda, finalment, en aquest tercer bloc, um, que parlem de, en aquesta gestió de la diversitat religiosa, per tant, anem a definir quin model de laïcitat volem en els nostres espais públics, els diferents espais públics. I aquí sí que vam voler distingir entre laïcitat i laïcisme. Per aquí també és un concepte, el de laïcitat, que portaria molts debats terminològics, d'acord? Per tant, el vam voler definir tant en el glosari com en, els, en, en aquest bloc, eh? I vam diferenciar laïcitat i laïcisme. la laïcitat, com aquesta concepció doncs, més moderna de, de, de l'organització política, que pot tenir un, un govern, un estat, eh, i a un dels principis fonamentals és, que és aquest govern, aquesta, aquesta administració ha de garantir la neutralitat en, en tota la seva pràctica. La neutralitat dins de l'educació, dins del treball, etc etc, salut, etc. Per tant, no identificar-se amb cap tradició religiosa eh, en concret i d'aquesta manera afavorir l'expressió lliure de les persones en, en la seva Uh, creences o no creences. Uh, el laicisme ve a ser aquesta expulsió de la realitat religiosa de l'espai públic. Mm? És relegar la, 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 tradició, la creença, la tradició religiosa a l'espai privat. Mm? Tenim molts exemples d'aquesta situació. No tenim un model de societat que podríem pur, que diem és que eh, França funciona només d'aquesta manera, és que Gran Bretanya només funciona d'aquesta manera, és que Catalunya només... No, Ho trobarem després que les coses no són tan blanc i negre i trobarem un, un, uns grisos amb molts, amb molts matisos. Eh? Però sí que eh, si sí, sí, treballem cap a aquesta, la construcció cap a aquest model de, de laïcitat on la institució és neutra, però els membres que participen dins d'aquesta institució poden i tenen la llibertat de manifestar la seva tradició religiosa, estarem garantint doncs, aquest model de, de laïcitat. És a dir, dit d'una altra manera, si eh, en els serveis de salut, per exemple, o en l'àmbit educatiu, doncs, eh, tenim aquesta institució que és laica, és neutra, però les persones que, els pacients o l'alumnat o el professorat que hi participa dins, doncs, evidentment, té la seva identitat, identitats molt complexes i, per tant, identitats que poden ser religioses. Eh? Si no, si no m'explico, després podem entrar en el, en el debat. Per tant, aquesta laïcitat es basa en aquesta separació d'Església i Estat, eh, amb eh? aquesta neutralitat de, de l'Estat i en el reconeixement d'aquesta pluralitat. Eh? Aquesta laïcitat implica la cooperació entre administracions, entre administracions públiques, eh? així com la cooperació entre diferents confessions i comunitats religioses per respectar doncs, l'autonomia la, d'aquesta administració. Uh, el principi de, de a confessionalitat en el que nosaltres no, a casa nostra ens veiem actualment doncs, en mercats doncs obliga a respectar actualment aquesta, aquesta pluralitat i prohibeix i per tant exigeix a les administracions eh, garantir aquest principi d'igualtat i, per tant, eh, combatre qualsevol tipus de discriminació que es pugui produir, en aquest cas, per motius religiosos. Mm? Eh, el límit, com deien, sempre ha de ser aquests, aquests eh, drets humans i l'ordre públic. Mm? Eh, per no allargar-me, perquè i així serà més interessant el, el debat, sí que en aquest eh, dins de la, està dins d'aquest centre d'estudis jurídics doncs evidentment jo no jo sóc des de la sociologia, per tant, en quin hi, ha, gent que en sap molt més en aquest aspecte, però sí que el, ha volgut, no ha volgut de fugir el document aquest, aquest tema, que és el quin marc jurídic ens trobem. Sí? Una cosa és el cap a on tendim, cap a on volem tendir, i l'altra és el marc jurídic en el que ens trobem. Fins a quin punt doncs, aquest projecte de societat que volem es correspon amb aquest marc jurídic i normes que actualment tenim. L'actual Constitució que, que tenim garanteix la, la llibertat religiosa. Però, clar, ens hem de plantejar, i què és? Què entenem per llibertat religiosa? Però quan comencem a preguntar què considerem llibertat religiosa, veurem que quan posem exemples concrets aquí sortiran diferències de, de punts i opinions. Mm? Ja hem vist amb les dades, amb el, amb el baròmetre, que si, per exemple, considerem de què ha d'haver ha respecte i ha d'haver llibertat religiosa, i sortia un 70 i alguna cosa, no me'n recordo, però, per exemple, quan preguntem si han de tenir, eh, m'he posat la dada, centres de culte, ai, això baixa el percentatge. Sí? no estem d'acord que hi hagin centres de culte, tots els centres de culte de minories. D'acord? Llavors, què entenem per, eh, per llibertat religiosa? Perdoneu. Eh, en aquest sentit, el, el nostre marc eh, jurídic sí que prohibeix no? doncs la, la, la coacció tant de persones o, o del mateix eh, les mateixes administracions o estat sobre ciutadans per aquest motiu, per aquest motiu eh, religiós però al mateix temps garanteix que les persones doncs, puguin professar aquestes eh, creences que, que desitgin comportar-se eh, en correspondència amb aquestes tradicions religioses i poder manifestar-les i ser visibles davant de tercers. I aquesta és la, la dificultat, davant de tercers, l'espai públic. Mm? Com fem visible aquesta manifestació? Tothom se sent lliure de manifestar, tot i que la llei ho empara, Eh, tothom se sent lliure de manifestar aquesta diversitat? Existeixen moltes dades que també, i molta literatura científica que ens estan eh, dient que hi ha molts grups eh, religiosos, i no parlo només de minories, eh, sinó a casa, a casa nostra perfectament la, en segons quins espais la, la comunitat catòlica té també dificultats de manifestar sense ser jutjat i prejutjat i senyalat la seva, la seva fe. Mm? Si parlem en altres espais, minories religioses tenen dificultats per, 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 manifestar o en tot cas tenen eh, por o prudència a manifestar-se. I això ens ha, sí que ens ha de fer reflexionar com a, com a societat, mm? perquè aquí no estem llavors aconseguint aquest, aquest èxit, aquesta societat exitosa. Mm? Eh, L'altra pregunta que que, es, que amenaria, no? Que que es desprendria d'aquest de, de marc jurídic és i quins són els límits? Sí, de primer què és la llibertat religiosa, un cop que en puguem reflexionar sobre ella, quins són els límits d'aquesta llibertat religiosa, mm? Tot és eh, tot es pot reconèixer tot és reconeixible, qualsevol aspecte religiós cultural eh, pot ser eh respectat. Quins són els límits? El que sí que és important eh, i aquí el, eh, com a mínim està recollit en el marc jurídic, però la realitat no sempre l'està acompanyant, és que i especialment cap a minories religioses eh, no hi ha una normalització, tot i que el, el marc jurídic així ho contempla, una normalització d'aquesta diversitat religiosa. Mm? I ens trobem que moltes tradicions religioses, don's estan una situació que a dia d'avui no no gaudeixen d'una dignificació i una normalització de, de de la seva visibilització i i manifestació, d'acord? És a dir, poder treballar, poder expressar-se, etc, etc en igualtat de de condicions tinguent en compte aquesta aquesta identitat, mm? Finalment, però no entraré al document si sí que detalla a recomanacions d'ordre pràctic eh que corresponen a, a algunes a algunes d'elles amb amb guies eh que el, la pròpia Direcció de Fets Religiosos a, General de Fets Religiosos ha anat actualitzant al llarg d'aquest any. Sí, a nivell de de l'educació de, de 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 salut, de de mitjans de comunicació, etc etc. D I hi ha recomanacions d'ordre pràctic que poden ser de, de gran utilitat. En general, doncs, estan tornant a fer referència a aspectes com la dignitat de les persones, el respecte als drets a, la, a la, a la llibertat de pensament, l'exercici públic de, de la religió, etc etc. Mm? Per tant, i per concloure i acabar, jo crec que eh, tenim un bon debat per, per aquesta estona que, que ens queda, aquesta pluralitat de cultura, religions, d'estils de vida i de presència de, de religions eh, ens planteja molts reptes de gestió i un, un repte major eh, tant per l'administració com per la pròpia ciutadania que del dia a dia estem convivint amb altres persones eh? i al mateix temps la gestió de la diversitat religiosa ens compromet a tots no és només una qüestió de l'administració pública que ha de donar resposta sinó que ens compromet com a ciutadans i ciutadanes a fer-ho possible, la manifestació de la llibertat religiosa, hm? a defensar-la, d'acord? Eh, I de les pròpies comunitats religioses, la, la, els propis col·lectius també han de, han de realitzar un esforç important per aquesta, per, per aquesta llibertat religiosa. Hm? I en concret, doncs, per exemple, per aconseguir aquest diàleg entre in, interreligiós i diria també intrareligiós, perquè dins de les pròpies tradicions religioses hem de dur a terme també un, un intens debat i, i reflexió hm? per fer possible justament uh, què és ser ciutadà, què, què és viure en comunitat, etc. Per tant, en definitiva, és cosa de tots i totes aconseguir aquest marc de laïcitat, hm? garantir aquest, aquests drets igualitaris de totes les persones per viure en la, en la pròpia identitat entre elles uh, doncs, uh, la religiosa. I aquí ho deixaria.